La pregunta fonamental de tot el que tinc per ballar amb tu és si podem aspirar a la felicitat, a pesar de la fragilitat i les carències que acompanyen la condició humana. Una pregunta tan antiga com l'espècie, que naix de la necessitat de ser feliços. La novel·la, però, no dona cap resposta, sinó que convida el lector a trobar la seua. No sé quan vaig morir, però sí quan i com he renascut. Amb la mirada perduda per les casetes blanques de l'Ivadi, dempeus al primer pont de Laios Iorgos, el vent m'esbullava els cabells, mentre el vaixell s'atansava al moll. Des de la primera línia, la veu de la narradora anuncia que ha renascut i que es disposa a contar-nos la seva història, el procés que la duta de l'abisme a la renaixença. Veiem una dona abatuda pel pes de l'infortuni. La malaltia, la mort i el desamor s'han acarnissat amb ella. Però a l'illa on arriba, l'atzar li ofereix una nova oportunitat que tractarà d'aprofitar, fent servir els recursos al seu abast. Sobretot, la voluntat que naix de la reflexió i la sensualitat. Per a mi, tot el que tinc per ballar amb tu és una novel·la feliç. Feliç perquè m'he retrobat amb dos amors. L'amor per Grècia i l'amor per la filosofia. He gaudit tant durant tot el procés de construcció, des de la primera idea fins a l'última revisió, que espere i m'agradaria que també vosaltres gaudiu amb ella. Salut!